Què tal, com estan? Avui al plató de l'Ara ens visita la consellera de la Presidència de la Generalitat, Laura Vilagrà. Consellera, benvinguda. Hola, gràcies. La consellera Vilagrà, nascuda a Santpedor fa 45 anys, va ser regidora i alcaldessa d'aquesta localitat del Bages del 2003 al 2015 i crec que amb 26 anys va ser l'alcaldessa més jove en aquell moment del país. En aquell moment, sí, ara ja tinc una edat. I unes altres responsabilitats. L'hem vist, per exemple, amb l'anorac a peu de pista a finals del mes de març, crec que era la Molina de Macella, i aquell dia, aquí la tenim, ens deia que, o deia als mitjans de comunicació, que en cas que l'Aragó s'acabés despenjant de la candidatura conjunta per celebrar els Jocs d'hivern del 2030, Catalunya ja té els estudis fets per tirar endavant en solitari. Però això no serà així, no? Vull dir... Bé, de moment tenim sobre la taula una proposta tècnica que creiem que és bona i que el que planteja és tots els actius més interessants que tenim a Catalunya, al Pirineu de Catalunya, que és bàsicament la possibilitat de fer l'esquí alpí, l'snowboard i l'esquí de muntanya, i també doncs, l'hoquei a Barcelona, en els, doncs, per exemple, el Sant Jordi o algun altre pavelló metropolità, doncs, que ho puguem fer. Ens sembla que aquesta és una bona proposta, perquè el nostre plantejament sempre ha estat millorar les instal·lacions que tenim i no construir instal·lacions noves que no tingui sentit a Catalunya, no? I per tant no gastar-nos diners en uns equipaments, per exemple, de salts, que tinguessin un impacte econòmic molt important i en canvi que després doncs, realment no hi ha afició, no hi ha diguem-ne, possibilitats de que hi hagi esportistes, i en aquest sentit ens sembla molt correcta la proposta que hi ha sobre la taula. Per tant, si només ho fes Catalunya, sí que haurien de construir instal·lacions que ara no tenim. No. Nosaltres teníem plantejat informes, de fet, que el que deien és de col·laborar amb un altre estat. És a dir, en aquest sentit, el CIO, no, el Comitè Olímpic Internacional, el que planteja és aprofitar sinergies amb altres territoris, en aquest cas amb un altre estat. Per tant, no seria la candidatura, una candidatura a un estat, sinó... No seria només catalana, sinó que seria catalano-francesa, posem per cas, o alguna cosa... Bueno, i Sarajevo, no? Exacte, s'havia contemplat, o es contempla aquesta possibilitat, ja que a Sarajevo ja s'hi van produir, doncs, en fi, un esdeveniment d'hivern, amb uns salts, i ja hi ha un equipament que s'hauria de refer, i s'estan avaluant totes aquestes opcions. Per tant, ens sembla interessant aquest nou plantejament més sostenible, més adequat de col·laboració entre estats per fer una candidatura, per justament el que li comentava a l'inici, no? Que no féssim equipaments que no caldrien. I ara això com està? Es faran o no es faran? O estan pendents del que digui el president Lamban? Després de Setmana Santa tenim una reunió. No estem pendents del president ni del que planteja Aragó. Tenim una proposta tècnica tancada. Vam esmerçar 6 sessions tècniques en elaborar aquesta proposta. Aragó en cap moment va aixecar el dit o va dir quelcom doncs, que estigués en contra d'aquesta proposta, i per tant entenem que la proposta està sobre la taula i que és una proposta bona, i nosaltres en aquest sentit ens mantenim. Ja, però el president Lamban diu, sí, això ho van pactar els tècnics. Però ara falta l'acord polític, jo no el dono, l'acord polític. Bé, vàrem fer una reunió, que en aquest cas amb el Comitè Olímpic i el Govern de l'Estat, que és qui finalment doncs, ells presenten la candidatura, doncs, i ens vàrem mantenir. Per tant, en aquest sentit, políticament, vàrem validar aquesta proposta. Aquí estem, nosaltres estem aquí. Ja ho entenc, però és possible tirar endavant aquest acord tècnic i validat amb el Govern de l'Estat i amb el COE si el president de l'Aragó no firma? Bé, això caldrà veure-ho. És a dir, ara aquí qui té la pilota a la seva teulada per valorar doncs, com ha de, en fi, de produir-se el següent pas és el Comitè Olímpic. Jo estic en contacte constant perquè després de tantes sessions de treball, doncs, evidentment, tenim una relació fluida i ens mantenim amb aquesta proposta, que és positiva, que és bona, que entenem que l'Aragó, per l'Aragó, doncs, planteja unes disciplines on ells tenen uns bons equipaments i, per tant, en aquest sentit ens sembla molt correcta la proposta que hi ha sobre la taula. Com es diran aquests jocs? Això encara no ho hem acabat de tancar, però compto que traurem, diguem-ne, l'entrellat aviat, perquè, de fet, doncs, en fi, Pirineus és una marca molt potent, Barcelona és una marca molt potent, i en aquest sentit trobarem l'encaix de les paraules segur. O sigui, la proposta de la Generalitat és que hi hagués les paraules Pirineus i Barcelona? Nosaltres això sempre ho hem explicat, ens semblava que és important posar en valor el nostre Pirineu, la nostra muntanya, que la conegui tothom, però també la marca Barcelona és potentíssima a nivell internacional i per tant que l'havíem de tenir doncs, molt present com a marca. Però en qualsevol cas li he de dir que no n'hem parlat a fons, diguem-ne, ha sigut tot molt superficial en aquest sentit i per tant ara no li puc avançar res més. Ja. I
seria un element de negociació amb, per tancar l'acord finalment amb l'Envan, no sé, afegir el nom de Pirineu Aragonès o de Saragossa o de concedir una cerimònia d'obertura o de clausura a l'Aragó? No n'hem parlat, però òbviament nosaltres sempre presentem propostes sensates que evidentment plantegen el lideratge català i de Barcelona, però en qualsevol cas crec que no seria aquest el problema, que ens podríem posar d'acord fins i tot amb aquests temes. Vostè creu que hi haurà neu el 2030 al Pirineu? Nosaltres tenim estudis en aquests moments que el que ens diuen és que la neu retrocedeix uns metres, evidentment, globalment, no aquí, a tot el món, diguem, és un tema global, però en qualsevol cas, que on plantegem de fer els jocs, continuarà havent-hi neu. Per tant, en aquest sentit, en fi, estem treballant intensament amb acció climàtica aquest aspecte, volem, i hem explicat moltes vegades que aquests jocs seran sostenibles o no seran, per molts motius, des d'un punt de vista de sostenibilitat, de valorar, doncs, en fi, tot el que em comentava de neu, però molts altres aspectes vinculats a com doncs, desenvoluparem les sessions dels jocs, però no només les sessions dels jocs. És a dir, nosaltres expliquem que tenim una estratègia pel Pirineu de desenvolupament i que, òbviament, una pota pot ser aquesta candidatura, si la guanyem, i per això estem aquí doncs, treballant intensament, però que en qualsevol cas, pels Pirineus, hi han de passar moltes coses vinculades a temes de mobilitat, de connectivitat, de millora d'energies renovables doncs, en espais importants per ells, de recuperació d'hidroelèctriques que en aquests moments doncs, tenim encara en mans privades. És a dir, allà hi han de passar moltes coses i, efectivament, una de les potes és els jocs, però va relacionat amb molts deures que tenim per fer als Pirineus. Ja, i que hagin de ser una altra vegada uns Jocs Olímpics o un gran esdeveniment internacional el motor d'aquests canvis, no és una mica una vergonya per tots plegats, sobretot per l'Estat? En aquest sentit, nosaltres diem que ho farem, hi haguin jocs o no hi haguin jocs. És a dir, que hem definit una estratègia que tots els departaments ens han posat per sobre la taula, per exemple, una agenda rural en el cas d'acció climàtica i agricultura, que toca molts aspectes importants per en aquest cas, doncs, tot el Pirineu, però especialment a la vegueria de l'Alt Pirineu i l'Aran, i en aquest sentit la desenvoluparem igual, òbviament, o bé aspectes vinculats a connectivitat, que evidentment encara no tenim resolts a tots els indrets i a tots els municipis del Pirineu, i això ha de ser així, ha de ser una realitat, o aspectes vinculats a serveis hospitalaris o de molts altres doncs, conceptes. Sí que és cert que hi ha altres equipaments estatals, com podrien ser la R3, no? En el cas del tren, no? De la línia de tren, que s'ha de desdoblar, que com saben doncs, té una mancança absoluta, o bé una part de carretera que ens connecta amb l'Aran. No? I per tant, l'Estat ha dit que les prioritzarà en aquest sentit doncs, com impuls de jocs. A nosaltres ens sembla que s'ha de desvincular. A nosaltres ens sembla que la R3 és evident que s'ha de desdoblar sí o sí, el més aviat possible, i que no podem tenir uns territoris tan importants, tan mal connectats encara per via doncs, de transport públic ferroviari. No? I per tant, en aquest sentit, hi serem per pressionar i perquè això sigui realitat. Això vol dir que el govern de Catalunya compta que el 2030 Catalunya encara serà Espanya? Nosaltres treballem intensament cada dia per alliberar aquest país i ho fem doncs, de diferents maneres, però en qualsevol cas, obrirem quan sigui el moment de que s'obri la finestra d'oportunitat, allà hi serem. No sé si serà el 2030, si serà el 2025, però en qualsevol cas, nosaltres, òbviament, som un govern independentista, un govern republicà, i treballem perquè això sigui possible i que quan hi hagi la finestra d'oportunitat doncs, puguem fer doncs, el salt definitiu. El que passa que no se li escapa que aquests Jocs Olímpics pactats amb el govern espanyol, amb el govern català, l'aragonès i tot plegat, són una miqueta l'agenda del reencuentro, de dir, veus, fa uns anys venia la policia a pagar la gent i ara, en canvi, som capaços de fer uns Jocs Olímpics. No sé si se senten col·laborant amb aquest marc mental que el president espanyol Sánchez mira de crear per explicar quina és la situació ara entre Catalunya i Espanya. Mira, jo li he de dir que estic en moltes taules de negociació bilaterals amb l'Estat i a la taula de negociació i mai hem parlat dels Jocs Olímpics en cap taula. Per tant, no crec que sigui el marc mental que vostè m'explica o diguem-ne em dibuixa, sinó que nosaltres el que fem és, el govern de Catalunya, parlem d'un territori que hi pot passar un esdeveniment importantíssim per ells. Parlem d'esports, parlem de posar en valor la muntanya, parlem de posar al dia infraestructures, en aquest cas de neu o altres, diguem-ne, que serveixin per
desenvolupar un territori que ha apostat, almenys fins ara, doncs, per aquests esports de neu i d'hivern. Per tant, el que diem és això, és a dir, el que diguem, aquesta candidatura va és d'esport i és d'aprofitar les oportunitats d'uns recursos que no vindrien d'una altra manera. És a dir, si el Pirineu pot aconseguir, diguem-ne, no sé, uns milions d'euros perquè ens, diguem-ne, la candidatura ens els situa per inversions esportives, doncs és evident que no vindrien per una altra cosa i no vindran si no hi ha Jocs Olímpics. I per tant, el que fem és aprofitar aquesta oportunitat i ens sembla que no la podem deixar escapar. I una altra cosa, això ens serveix per parlar més que mai de Pirineus. És a dir, una candidatura de Jocs Olímpics ens ha servit perquè vostè i jo comencéssim avui aquesta entrevista parlant de Pirineus. Segur, n'estic convençuda, que si no fos pels Jocs Olímpics no m'hagués fet cap pregunta en relació al Pirineu, potser en tota l'entrevista, potser sí, eh? Diguem, ara faig una suposició totalment tendenciosa, però és cert, és a dir, arrel de tot plegat, arrel de tenir una consulta sobre la taula, arrel de que més que mai els consellers visitem doncs, el Pirineu per explicar quina és la proposta i que les persones del Pirineu votin, doncs l'hem situat al centre. Quan començaran els mítings per la consulta? Bé, nosaltres com a govern el que hem de fer és explicar quina és la candidatura, però en tot cas no ha de ser un míting per convèncer pel sí, per exemple, sinó que això ho faran els partits, això ho faran els partits, això ho faran les entitats, ho faran, en fi, organitzacions, però en qualsevol cas nosaltres, diguem-ne, dins la llei de consultes hem d'explicar el projecte, òbviament, creiem que és un bon projecte pel Pirineu, però en qualsevol cas haurem de fer, doncs, mantenir aquesta neutralitat, diguem-ne, en la demanda finalment del vot. O sigui que si li pregunto que si els del no estan molt equivocats, què em contestarà? Bé, nosaltres escoltem a tothom i, evidentment, de totes les persones que ens expliquen les seves consideracions, opinions, doncs en traiem conclusions interessants, és a dir, nosaltres volem conèixer l'opinió de tothom. Ara bé, a nosaltres ens sembla que la nostra proposta és sòlida, és solvent, que encaixa amb el que l'Alt Pirineu i Aran, en aquest cas, i les altres comarques del Pirineu, doncs volen, que és dir, aprofitem aquest moment, aprofitem els recursos que ens vindran, i per tant, doncs tots aquells riscos que hi poden haver, que òbviament el que vostè em comentava, la qüestió del canvi climàtic, o la qüestió de les infraestructures que vindran o no vindran, tots aquests debats, ara els endreçarem, anirem al territori, anirem més que mai durant els propers mesos fins al 24 de juliol a explicar el que plantegem i després la ciutadania decidirà. Que perdoni, també ens sembla molt rellevant, diguem-ne, que on passin les coses es decideixi, no?, sobre el seu futur. Això és molt rellevant. Potser si no hagués sigut pels Jocs Olímpics jo no li hauria fet cap pregunta als Pirineus, però potser vostès tampoc no anirien tant als Pirineus com hi anirien ara. Segurament, per això mateix. Escolti'm, m'ha dit abans que vostè està en diverses taules i no sap com d'interessant s'ha posat l'entrevista de cop, perquè, és clar, vostès van dir que la taula de diàleg es reuniria a començar més d'any, ja són passat Setmana Santa i el més calent és a l'Aigüera. Quan es reunirà la taula de diàleg? Té raó. És a dir, sí que tenim, evidentment, reunions discretes o de treball, diguem-ho així millor, de treball, i la reunirem públicament quan tinguem acords concrets, interessants, d'entitat, per explicar públicament. I això és el que estem treballant per fer i espero que sigui, que sigui aviat i que sigui profitosa. Abans de l'estiu? Exactament. Abans de l'estiu. Sí. Acords sobre autodeterminació i amnistia? Bé, nosaltres sempre expliquem que aquest procés de negociació no és fàcil, és complex, perquè partim de posicions molt diferents de la visió del conflicte polític. Ens sembla rellevant que el fet que l'Estat s'hagi assegut a l'altra banda de la taula és important, perquè és una, diguem-ne, es visualitza que hi ha un conflicte polític, òbviament, i aquí en tenim imatges, sí. Però en qualsevol cas, el que al principi intentem treballar és aspectes que diguem-ne, siguin importants, però que òbviament no serà, diguem-ne, en aquests moments, doncs al final del camí. Per tant, nosaltres ens hem donat un temps per treballar-ho, uns mesos, i fins i tot doncs hem escrit en algun document doncs que seria fins la legislatura actual de l'Estat espanyol, diguem-ne, és a dir, fins al desembre de l'any que ve. Entorn de, aproximadament. Exacte, aproximadament. Veurem també quan seran les eleccions, també ballen, depèn de les circumstàncies, però en qualsevol cas ens hem doncs donat aquest temps i per tant ara el que estem començant és intentar bastir acords que vagin en la línia del que nosaltres sempre havíem dit, que havíem de parlar d'autodeterminació
d'indultació, d'amnistia, de desjudicialització de la política. Però això no serà per aquesta primera taula. I per tant, estem treballant aspectes entorn d'això, veurem doncs, finalment quins acords podem visualitzar, però en qualsevol cas seran una taula més, n'hi haurà d'altres, i anem treballant, i no és fàcil, òbviament, aquest procés de negociació, si una cosa no té, és que no és fàcil, perquè partíem de situacions, com ho deia, de posicions molt diversificades, molt divergents, i per altra banda, doncs, evidentment, nosaltres tenim un procés d'independència que té el seu camí, i que, per tant, sempre hem dit que l'avaluarem, el resultat d'aquesta taula, i veurem doncs, si és satisfactori, si no, i si obrim altres línies. Aquests acords que poden venir pròximament, quan es reuneixi la taula abans de l'estiu, serien, per exemple, en relació a la llengua? Bé, ho veurem. De moment no li puc avançar en relació a què serà, perquè sempre intentem mantenir la discreció sobre el que parlem, perquè si no, diguem-ne, se'ns fica un focus de pressió massa important. En qualsevol cas, jo espero que sigui aviat i espero que sigui sobre temes rellevants i importants pel país i que vagin en la línia doncs, de la resolució del conflicte polític. Ja. Vostè deia, no és fàcil aquesta negociació. Bueno, no és fàcil, entre altres coses, perquè tot fa a pensar, i el fet, per exemple, que encara no s'hagin reunit, jo crec que ho ratifica, que el govern espanyol no té cap incentiu, o molts pocs incentius, no sent cap pressió, cap necessitat de reunir-se amb el govern de la Generalitat. És a dir, que gairebé és des de la banda catalana que s'està insistint que ens hem de reunir, però el govern espanyol, bueno, quan no és una cosa és una altra. Vull dir, quan no és la pandèmia és la guerra d'Ucraïna. Clar, és cert que hem viscut un calendari complicat en els darrers mesos, però en tot cas, nosaltres també hem explicat que això no havia de ser l'excusa per no reunir-se, per no arribar a acords. Jo més aviat diria que no és fàcil, que no és fàcil, diguem-ne, arribar a acords, però que en qualsevol cas nosaltres treballem intensament perquè així sigui i tibem, evidentment, tant com podem, el govern de l'Estat que s'assegui a negociar. Ja, però ni tan sols han encarat la reforma del delicte de sedició. És a dir, miri, m'agradaria que escoltéssim junts una resposta de Pablo Iglesias, una pregunta que li vaig fer la setmana passada en aquest plató, sobre què n'esperava ell de la taula de diàleg. Aviam què li sembla. Creo que el Partido Socialista no tiene un plan. No tiene un plan porque creo que tampoco se atreven a tener una discusión interna. Creo que no quieren abrir ese melón porque les tensa enormemente. Y entienden que la mesa de diálogo es un espacio en el que se pueden ir haciendo otro tipo de concesiones. Las primeras creo que eran muy evidentes y tenían que ver con lo represivo. Es decir, cuando hay gente que está en la cárcel, pues lo fundamental es trabajar la cuestión de los indultos. Sigue habiendo un problema con los exiliados. Es bueno que exista esa mesa, porque sería mucho peor que no existiera, pero creo que tendrá que haber un momento en el que las fuerzas políticas que, pues digamos, que permitieron la investidura de Pedro Sánchez y del primer gobierno de coalición en la historia de nuestro país, asumen que tienen tareas de Estado y tareas de transición del propio Estado donde la cuestión territorial va a estar encima de la mesa. Esquerra Republicana és un dels partits que va facilitar la investidura de Pedro Sánchez. Fixi's, el PSOE no té un pla per una taula de diàleg, i està d'acord? Bé, de fet, Podemos també hi és a la taula de diàleg, i ells mateixos van ser, com a grup polític, qui van plantejar la possibilitat de la modificació del delicte de sedició. Tampoc ho hem vist, això. Per tant, diguem-ne que és cert el que comenta, doncs, el Pablo Iglesias, però en qualsevol cas, diguem-ne que Podemos també pot empènyer molt més, i que esperem que sigui així també. I per tant, doncs, Esquerra Republicana el que fa sempre és obligar a seure el Partit Socialista a la taula. És a dir, al Partit Socialista se li obliga a negociar en aquest sentit. És a dir, ho posem sobre la taula per la investidura. Com deia vostè, probablement per iniciativa pròpia no seria així. Però, en fi, hem d'exaurir totes les possibilitats. Nosaltres sempre expliquem que quan va sortir doncs, l'informe del Consell d'Europa, del Consell on hi ha tots els parlamentaris europeus i parlamentàries, ens deia aquell informe que s'havia d'acabar la repressió, que s'havia d'obrir una etapa de negociació, però nosaltres també ens ho deia. Diguem-ne, a la banda catalana també ens deia que obríssim una etapa de negociació. Per tant, nosaltres exaurim aquesta opció, que en aquests moments ens sembla que és vàlida, que costa molt, com li deia, però l'hem d'exaurir. I com
com a mínim, diguem-ne, donar-nos aquest marge i després avaluar-ho. Evidentment, no hi tenim res a perdre i tenim algunes coses a guanyar. Doncs Esquerra Republicana està en aquesta línia. És a dir, i ho dic pensant en la gent, amb la quantitat d'independentistes que hi ha en aquest país, que es mira a la taula molt escepticisme i que continua pensant, o que pensa, que potser això ja comença a passar de taca d'oli, que és una presa de pèl. Vostè assegura que no. És a dir, que aquesta taula acabarà donant fruit. Jo crec que acabarà donant fruit, que el tema és que ho hem de treballar amb força, amb tota l'energia, i per tant nosaltres és el que fem, treballar-ho amb tota l'energia, amb tota la convicció, perquè és com s'aconsegueixen les coses. És evident, si entres ja derrotat, si entres ja pensant que no anirà bé, doncs probablement ho atreus, no? I no anirà bé. Per tant, nosaltres estem convençudes i convençuts que això donarà fruits, però també és veritat, i no som, diguem-ne, naïfs en aquest sentit, que sabem que és molt difícil i que en tot cas ens vam donar un marge i que després obrirem una altra etapa i que evidentment a totes les persones doncs, que són independentistes i que ens estan, doncs, diguem-ne, d'alguna manera interpel·lant en relació als fruits de la mesa, és evident que els hi hem de donar un horitzó. És evident que els hi hem de donar una possibilitat d'obertura de finestra, però també és veritat que si ens vam dotar d'un temps per fer aquesta feina, aquesta etapa, no?, l'hem d'exaurir. I per tant, tothom ha d'entendre en quin moment polític estem i després, en tot cas, fruit del resultat, veure quines etapes noves es poden obrir. El seu principal interlocutor és el ministre Bolaños, el ministre de la Presidència? Bé, depèn de quines taules, però el ministre Bolaños o la ministra Isabel Rodríguez, que és de Política Territorial, i per tant depèn de quins aspectes també els treballem amb ella. Perquè aquí hi ha, insisteixo, la capacitat que tingui la banda catalana de fer sentir a la banda espanyola la necessitat de negociar, no? Fa un parell de setmanes vam entrevistar la consellera de l'exili, Clara Ponsatí, a propòsit d'aconseguir el referèndum acordat. I la seva tesi és, bueno, si el referèndum fos acordat, guanyaríem de carrer. Però sentim per què. Si el referèndum fos acordat i no hi hagués violència, i no hi hagués amenaça de violència, la majoria seria aclaparadora. O sigui, quan estàs dient quan siguem més, aleshores ja ho farem. Ser més sota l'amenaça de violència, què va carai vol dir? No vol dir res. Està sota l'amenaça de violència. O sigui, les enquestes, a ningú li agrada prendre decisions amb la pistola al clatell. No? Quan et posen la pistola al clatell i estem amb la pistola al clatell, dius, no, jo no vull. Això és una reacció humana absolutament natural. I, per tant, ara mateix els catalans estem amb l'amenaça de violència d'una forma molt vívida, molt més que no ho havíem estat durant, diguem-ne, els anys de l'oasi autonòmic. I per això deia ella, si desmobilitzes, que és el que ha passat aquests anys, no tens elements de pressió a la taula. No li pots dir a la banda espanyola, mira quanta gent tinc al carrer. I si dius, bueno, no, això ja ho farem quan haguem ampliat la base. I, bueno, com la vols ampliar si la gent sap que el dia que faci el pas vindrà la policia a pagar-te i empresonarà el govern o se n'haurà d'anar a l'exili? Bé, ningú ha dit que fos fàcil tot aquest procés que estem vivint i ho hem vist en diferents moments importants. Jo voldria destacar una cosa que és molt rellevant, que és que quan mirem les persones de Catalunya, que és el que ens diuen en relació a un referèndum acordat, el 80% ens diu que estaria d'acord amb un referèndum acordat, fins i tot en electorats del Partit Socialista, per exemple. Majoritàriament. Sí, sí. Correcte. I això no treu que hem de seguir mobilitzant-nos al carrer i a tot arreu, i que hem de seguir mobilitzant-nos perquè les institucions, els independentistes, doncs siguem cada dia més, i d'aquí un any tindrem unes eleccions municipals i tornarem a tenir segur un element de palanca, de força. Però en qualsevol cas, el que hem de fer és anar més a la una, és a dir, respectar el que s'ha acordat. Jo sempre explico que vam estar 3 mesos després de les eleccions doncs, del febrer de l'any passat per fer un acord. Durant aquests 3 mesos en vam parlar durant moltes hores i vam acordar un seguit d'aspectes amb Junts per Catalunya i amb la CUP. Doncs bé, hem de seguir
el que vam dir que faríem. I en aquest sentit vam dir, ho vàrem escriure, que ens dotaríem d'aquest temps de negociació. I això no ha de desmobilitzar ningú, al contrari, al carrer hem de ser sempre els màxims possibles, els més motivats i motivades, però en qualsevol cas el que hem de fer és no fer-nos trets al peu, no? És a dir, no mirar-nos de reull, no pensar que com que la mesa no funcionarà perquè això és una proposta d'Esquerra Republicana, després guanyaré una posició política partidista més interessant. Això és el que ens treu força. El que ens dona força és anar a la una i, per tant, respectar els pactes i que quan vam dir que faríem una cosa, que la fem. Això és el que ens dona força. Bueno, el que diu el president Torra en el seu recentíssim llibre de memòries és quan es té un objectiu però no es té un pla, som en el terreny del desig. Sí, sí, probablement. És a dir, en aquest sentit, jo diria que no és que no tinguem un pla. Jo diria que el que hem de fer és anar més acompanyats, anar més a la una, respectar-nos més. I en aquest sentit, doncs, jo almenys posaré tot l'esforç perquè sigui així, perquè anem més a la una, perquè anem tots plegats, perquè siguem més, i perquè siguem més a tot arreu, a les institucions i al carrer. Ja. Quan ara fa uns dies van aconseguir aquest acord de reforma de la llei de normalització lingüística, era un acord de 106 sobre 135 diputats, però a la veritat el van presentar amb una fotografia pactada a última hora als portaveus d'educació de cada grup. I allà no hi havia ni el president Aragonès, ni la presidenta Borràs, o el vicepresident Puigneró, ni Jéssica Albiach, ni Salvador Illa. I una cosa tan important com la llengua, com és que la defensen un acord, diguéssim, tan gran i tan significatiu, perquè no només involucra independentistes, per què no el defensen amb més convicció? Bé, ja s'ha explicat que el primer moment no es va sortir amb prou de, en fi, claretat a explicar-lo, amb prou de contundència. En qualsevol cas, jo crec que, diguem-ne, en els darrers dies el que hem plantejat és fer alguns canvis per aconseguir més consens, i això doncs està sobre la taula, però en qualsevol cas el consens ja és molt ampli, com deia, doncs és una majoria molt àmplia del Parlament. És evident que la llengua no la podem defensar només els independentistes, perquè això seria, diguem-ne, fer un flac favor al català. La llengua l'hem de defensar tots, tothom. Tothom, diguem-ne, o majoritàriament tothom. I en aquest sentit, aquell acord és un bon acord perquè per acabar, diguem-ne, evitant que aquesta cosa tan antipedagògica és que el 25% de les hores doncs, es facin en castellà de forma allò lineal i d'una forma absolutament barroera, com han volgut obligar doncs, en un jutjat, doncs que ho decidim des del Parlament o ho decidim des del govern, o ho decidim plegats, i el que fem és, amb uns criteris pedagògics, absolutament, sobretot, doncs, reforçar la llengua que està més feble, que en aquest cas és el català. I això estem d'acord, que no hi ha cap nen ni cap nena que acabi l'escolarització sense saber probablement molt bé el castellà, però probablement no passa igual amb el català. Per tant, hem de reforçar-ho i és el que estem fent amb aquest acord ampli que el que planteja és justament això, és a dir, el català central com ha de ser i en aquest sentit doncs posar molts més recursos i farem, diguem-ne, més esforços que mai perquè el català se situï on toca. Ja. S'ha reobert la negociació i és possible arribar a un acord que faci sentir més còmode Junts per Catalunya i no despengi el PSC? Evidentment, és a dir, el tema és no només un tema de partits, també és un tema d'entitats que treballen per la llengua i que, per tant, doncs, aquests dies estem intensificant els esforços absolutament per parlar amb tothom, perquè tothom s'hi senti còmode, per explicar les bondats de la proposta, que, de fet, un cop explicat, doncs ja es veuen, diguem-ne, mal explicat a vegades costa, doncs, en fi, té problemes sempre quan no pots explicar de forma clara les coses, i, per tant, el que es tracta és d'incorporar un ampli ventall de la societat catalana amb una cosa tan nuclear com és la defensa de la llengua, és el que farem i n'estic segura que ens en sortirem. A propòsit d'això i del que dèiem abans de l'incentiu que té l'Estat, ara hi ha una palanca que és la de dir compte que algun dia pot venir l'extrema dreta i governa Espanya. I en aquest sentit m'agradaria que sentís jo, que jo penso que és una de les frases de la setmana, va passar dimarts durant la sessió d'investidura del nou president de Castella-Lleó, el candidat del Partit Popular, el senyor Alfonso Fernández Mañueco, que quan li van tirar encara que el PP pactaria amb Vox, ell va contestar això. Aquí no hay pactos con separatistas
que consideran inferiores a los niños que hablan castellano. Aquí no hay pactos con los que organizan homenajes para recibir como héroes a los terroristas asesinos de ETA. Aquí no hay pactos con los golpistas que cuestionan la democracia de España. Y por eso lo suyo, señor Tudanca, y lo del señor Sánchez, es un ejercicio de hipocresía. Bueno, aquest és el to que pot venir. Esclar, això utilitzat conveniment pel PSOE i per Unides Podem també és una arma de desmobilització, no? Bé, aquí el que hi ha és que el PP ha plantejat una pista d'aterratge impressionant a l'extrema dreta perquè tingui no només incidència a l'agenda política, sinó que se senti central en la política espanyola i, per tant, òbviament, diguem-ne, és una anomalia a Europa, perquè si a tot arreu a Europa doncs, intenten diguem-ne, apartar de les institucions i de l'agenda política aquestes polítiques més, bueno, evidentment, extremistes, diguem-ne, problemes complexos i donen solucions fàcils, que abonen la por de les persones a vegades que tenen més dificultats, doncs, diguem-ne, que, evidentment, aquesta por, no? aquest caldo de cultiu pot generar doncs, una situació insostenible a l'estat espanyol. En el cas català, diguem-ne que ho tenim molt més clar, des de fa molt més temps, diguem-ne, i per tant doncs, no conto que ens imbuïm mai d'aquestes polítiques i no, d'aquests plantejaments. Però que li diguin, no, ara no comenceu a demanar la lluna perquè ja veieu el que passa, vull dir, si no governa PSOE i Unides Podem vindran aquests. Bé, això, diguem-ne que fa temps que ens ho diuen, que ve el llop, però en tot cas nosaltres el que hem de fer és treballar pels nostres objectius i el que fem és explicar sempre que podem i a tot arreu que Catalunya té un plantejament polític, té unes ànsies de llibertat, té una democràcia que el que vol és decidir sobre el seu futur i, per tant, què és el que s'hauria de respectar. Alguna resposta al president Fernández Mañueco sobre els llocs on s'humilia els nens que parlen castellà? Bé, és a dir, s'ha fet tanta demagògia amb la llengua, amb el català a Catalunya, que òbviament, diguem-ne que no s'ho creu ningú el que diu, però en qualsevol cas sí que és veritat que a Catalunya ho tenim molt clar, perquè com s'ha visualitzat en moltes ocasions, aquí no hi ha un conflicte lingüístic, no hi ha un conflicte per la llengua ni a les escoles ni a la societat en general i en qualsevol cas, òbviament, que diguem-ne, no passa això que considera el president de Castella. No hi ha un conflicte lingüístic, però no s'ha trobat mai que li hagin dit a mi hablament espanyol o estamos en España? No, més aviat m'han dit que ponen su carnet, no? Sí, que ponen tu DNI. Això, que en tu DNI que hauríem de dir que, tiene de, no? que té data de caducitat. Entesos. Parlant, abans em deia de les necessitats de mantenir els pactes i que tothom anés a l'hora i això, com sap, en aquests moments estem a punt d'arribar al primer any del govern. Junts per Catalunya va anunciar que presentaria el resultat d'una auditoria de com havia funcionat aquest govern. Quin horitzó té aquesta legislatura? Bé, jo sempre explico, i és diguem, una certesa que és empírica, que dins del govern ens entenem bé. És a dir, dins del govern de la Generalitat, els consellers i conselleres del govern tenim una bona relació, ens coordinem i treballem intensament. Òbviament, com amb tots els governs de coalició i fins i tot els monocolors, sempre hi ha entre departaments doncs, diguem-ne, xocs de competències o desajustos, però això passa en un govern monocolor i jo, diguem-ne, el fet d'haver estat en un ajuntament i haver viscut diferents tipus de govern, li puc explicar diferents experiències en aquest sentit. Però en general és un govern que funciona, que ens entenem bé, que no hi ha discrepàncies i que quan hi són doncs intentem, diguem-ne, vehicular-les internament. Els pressupostos de l'any que ve compten aprovar-los amb la CUP o amb l'abstenció dels comuns? Bé, de fet hi treballarem aviat, perquè com saben s'han doncs, de treballar amb molts mesos d'antelació i per tant en torn de l'estiu ja tornarem a activar la maquinària i el conseller Giró doncs, amb tots els departaments al darrere doncs, de ben segur començarem a treballar-ho. Jo ara no li puc avançar, però evidentment buscarem les aliances que calgui. És bo tenir pressupost cada any. Els que venim del món municipal sabem que s'ha de tenir aprovat allò 1 de gener cada any haver-lo aprovat per anar bé i en aquest sentit és el que ens plantegem. Es manté la qüestió de confiança a mig mandat que van assumir en el pacte de formació de govern amb el president Aragonès?
Bé, si ens llegim els acords que vàrem signar en aquest cas amb la CUP, el que plantejava aquest acord, i que jo mateixa hi vaig poder ser de forma intensa, és que s'havien d'aprovar dos pressupostos i després es plantejaria una qüestió de confiança al cap de 2 anys. De moment no n'hem aprovat ni un amb la CUP i, per tant, nosaltres, per la banda d'Esquerra Republicana, tenim clar que, per tant, no s'ha complert una part de l'acord i, en aquest sentit, no té sentit la segona part de l'acord. Per tant, no hi haurà qüestió de confiança. No. El Congrés de Junts per Catalunya pot afectar l'estabilitat del govern? Nosaltres contem que no, és a dir, en aquest sentit, cada partit té les seves dinàmiques. Esquerra Republicana, doncs, fa poc vam fer una conferència nacional, vam marcar, doncs, un document, un full de ruta, es va aprovar amb una àmplia majoria i, per tant, doncs, això no afecta el govern, com tampoc pensem que afectarà el govern, doncs, el Congrés de Junts per Catalunya, i que en aquest cas, doncs, segur que, pel que hem llegit, hi haurà nous interlocutors i nous lideratges, però en qualsevol cas ens sembla que el govern no ens ha d'afectar. Si finalment s'obre judici oral contra la presidenta del Parlament, el govern està preparat per fixar una posició comuna? Bé, en aquest cas no és tant el govern com els grups parlamentaris, perquè inicialment seran els grups parlamentaris qui en tot cas haurien d'aplicar aquell article que suspendria o no, no? Efectes sí. del que expressa doncs la presidenta, però estic segura que arribarem a un acord i per tant doncs que no hi haurà un acord parlamentari i que per tant no hi haurà discrepàncies en aquest sentit. Ja, aquesta instrucció d'aquest judici és una qüestió que afecta només Laura Borràs o forma part de la causa general contra l'independentisme? Bé, en aquest cas, jo la lletra petita no la sé, no l'he llegit. He llegit, diguem-ne, coses que han pogut sortir a la premsa o algun document, fins i tot, però en qualsevol cas, el que és cert és que, diguem-ne, les peticions, diguem-ne, són molt exagerades. S'ha de veure, doncs, si hi ha base o no hi ha base, però en qualsevol cas sí que, diguem-ne, em sembla molt exagerat la petició de condemna. Acabo. És normal que només el 41% dels catalans sàpiguen que Pere Aragonès és l'actual president de la Generalitat, segons l'enquesta del CEO? Bé, eren els que sabien dir el nom, com si diguéssim, és a dir, sabien dir el nom. Sí, digui'm el nom del president de la Generalitat. Exacte, que és una mica diferent a dir que la coneixen, perquè si li pregunta a un ciutadà si coneix el president Aragonès, segur que li diu que sí, per tant, el percentatge puja més. En aquest cas, la pregunta era una mica més complicada, però en qualsevol cas, sí, evidentment el president Aragonès porta un any de mandat i els nivells de creixement, de coneixement, pugen molt i pugen exponencialment. Ell sempre explica que canvia molt ser conseller a ser president, no? O en el seu cas era vicepresident, a president, i per tant és una qüestió de temps que aquestes xifres creixin, n'estic convençuda. No, és que ho preguntin l'any que ve i aviam què és el que surt. Consellera Vilagrà, moltes gràcies per haver passat per l'Ara. Gràcies a vosaltres. I a vostès també, gràcies per haver-nos vist. Si ens volen fer arribar els seus comentaris, seran, com sempre, benvinguts. Fins una pròxima ocasió.